Diputades, diputats, consellera, permeteu-me recordar una obvietat. Som una nació. Catalunya és una nació amb independència de que ho digui o ho deixi de dir l'Estatut o el seu preàmbul. I com a nació que som, tenim perfecte dret, és més, diria, tenim també el deure de dur a terme una acció exterior. Que tenim el dret és quelcom indiscutible, ens ho reconeix l'ordenament jurídic i, és més, el propi Tribunal Constitucional ho ha reconegut amb diverses sentències, amb els petits límits del jus contraendi i el jus legacionis. Però és que inclús el Tribunal de Cuentas ho ha reconegut amb un informe que va fer l'any 2016, on no va posar cap tipus d'objecció a l'acció exterior duta a terme per la Generalitat. Resulta, però, que cada vegada que l'estat espanyol es veu ferit amb el seu orgull, activa algun dels mecanismes de l'estat profund, en aquest cas un cau on es refugien estirps dels que senten gelosos guardians de les essències pàtries, i els hi han dit als membres del Tribunal de Cuentas que es treguin els maneguets, que es treguin els manguitos, que es posin les punyetes i que, emulant el que faria el Tribunal del Sant Ofici, duia a terme una política de clara confiscació com a càstig. Un informe que no aguanta el més mínim rigor, ni comptable, ni jurídic, ni tan sols des d'una perspectiva del sentit comú. Un informe de fiscalització que, avanço, en el cas que els tribunals espanyols no l'acabin revocant, deixant sense efecte, tindrà com a conseqüència una nova revolcada de l'estat espanyol per part dels tribunals europeus, per part dels tribunals internacionals. És evident que aquesta política de confiscació és la utilització del dret no per solucionar conflictes, sinó com a eina per reprimir la dissidència, i per tant és perfectament oportú que des del Parlament de Catalunya aprovem una moció on recolzem, donem suport a que la Generalitat de Catalunya tingui acció exterior, que donem suport, solidaritat i, m'atreviria a dir també, reconeixement a tots els servidors públics, autoritats i funcionaris que fan possible aquesta acció exterior, que demanem també la fi de la repressió econòmica, en aquest cas, per part de l'Estat, ara actualment encara no només el Tribunal de Cuentas, sinó amb l'advocacia de l'Estat personal del jutjat d'instrucció 18 de Barcelona, i que donem també suport a les valentes actuacions dues a terme per part del nostre govern per lluitar contra aquesta repressió. Però vull acabar amb un advertiment. Si hi ha alguns que pensen que amb aquesta repressió aconseguiran atemorir-nos i que deixem de perseguir el nostre objectiu, s'equivoquen de bat a bat. La presó no ha pogut, ho hem vist amb els exiliats, si l'Estat el que volia era un gest de contrició, n'ha tingut molts, no de contrició, sinó de fermesa i de manteniment del compromís. I és evident que tampoc la confiscació, la repressió econòmica aconseguirà fer-nos desistir del nostre objectiu. És més, quanta més repressió hi hagi, més carregat de raons, més convençuts estem que hem de seguir el nostre camí per deixar enrere aquest estat autoritari i demofòbic. I que ningú tingui cap dubte, ho tornarem a fer, i tant que ho tornarem a fer. Ho farem les vegades que calgui fins que ens en sortim. I per molta repressió que hi hagi, que ningú tingui el dubte de que seguirem fent-ho, de que persistirem i, sens dubte, guanyarem. Moltes gràcies. Té ara la paraula per defensar